Al setembre del 2020, Montblanc es convertia en escenari del rodatge i un any després ha acollit la presentació de la pel·lícula. Ho ha fet amb la presència del director, Daniel Monzón, conegut per treballs com Zelda 211 o El Niño. Amb el seu nou treball, Les Leyes de la Frontera, va tenir clar que havia de portar les càmeres a la vila ducal. Vi les fotos de Montblanc i dije, este. O sea, me enamoré profundamente del pueblo. I ha tornat ara amb la pel·lícula acabada i agraït per la implicació del municipi. De la disposició maravillosa que todo Montblanc tuvo con nosotros, ¿no? Y la figuración, ¿no? Que lo dio todo. Ya, bueno, ya algunos ya se habrán visto que ya ha habido una proyección, pero creo que van a disfrutar mucho, ¿no? De verse en la pantalla y de ver cómo se ha transformado todo, ¿no? Alguns dels figurants que necessita l'estrena potser s'hi han reconegut. Segur que han identificat alguns dels escenaris. L'equip va estar rodant a Montblanc durant dues setmanes, a l'avinguda de la Muralla de Santa Tecla, al mateix cinema del Casal Montblanquí, en diversos carrers del centre històric i a la plaça Major, on s'hi va produir una escena important y complexa técnicamente. Es una secuencia muy muy complicada y yo necesitaba un espacio tan vistoso, tan bonito, ¿no? Tan de época, ¿no? Como ese y que me sirvieran los 360 grados, porque yo iba a mover la cámara por todos los lados. I el cor del Montblanc medieval arriba així a la gran pantalla. Sempre havia pensat que algun dia faríem la pel·lícula de Sant Jordi o una pel·lícula medieval i no. Fem una pel·lícula de rabiosa actualitat situada no fa 500 anys o 700 anys, sinó fa 50 anys. La pel·lícula ens transporta fins al 1978. Es basa en l'obra de Javier Cercas, també amb el títol de Les Leyes de la Frontera, i narra la història del jove Nacho, que es veu immers en una carrera imparable de robatoris i atracaments. Entonces vamos a por ellos.